benvinguts a aquesta nova xerrada, nova trobada de converses d'aquest cicle que organitza Òmnium i que anomenem a Catalunya Camí de la Llibertat. Abans de presentar els nostres convidats d'avui, saludem a la Daniela Andrell, la vicepresidenta d'Òmnium, i el Gilbert Frigola, el coordinador a Tarragona de l'ANC, que ens posaran una mica en situació i us donarà la benvinguda. Gràcies. Simplement donar les gràcies a tots els participants, a vosaltres també per ser-hi aquí, a tots tres per haver acceptat la nostra proposta i disculpar la presència de la presidenta que per motius familiars no pot assistir. I bé, que moltíssimes gràcies. Passo la paraula al Gilbert, el president de l'Assemblea. Bona tarda. Avui fem la quarta xerrada de les cinc de les conferències que vam preparar. Catalunya, Camí de la Llibertat. Com ha dit la Mamé, moltíssimes gràcies als convidats per haver acceptat la proposta i haver vingut avui aquí a explicar-nos un tema tan important com és el tema de la pau, en un moment on la tensió sembla ser que per mitjans de comunicació i per missatges, continguts i discursos que han fet certes persones, sembla que el tema de tensió i agressió s'estan dotant de certes ales a les quals generen unes provocacions vers nosaltres en què sempre nosaltres hem respost amb tranquil·litat, amb serenor i que seguirem fent-ho. I en aquests moments d'aquest nivell de tensió que volen fer pujar i que nosaltres evidentment no caurem en aquest parany, doncs crec que és molt important escoltar l'experiència de tots vosaltres i no ens ataquem més. Moltíssimes gràcies de nou i moltes ganes d'escoltar-vos. Bé, si heu vingut a les altres xerrades, a les altres trobades, més o menys ja sabeu com va l'acte. Els que no hagin vingut us explico com l'hem plantejat avui. Tenim tres convidats, el tema és la pau dins aquesta lluita en què ens trobem, en peu de pau, així hem anomenat el cicle, la taula rodona d'avui. I primer presentarem els convidats, després faran una intervenció, hem quedat uns 10 minuts aproximadament, no que us sentiu còmodes, i després, com que segur que teniu moltes preguntes i més que ens sortiran arran del que expliquin, doncs el gran gruix de la sessió d'avui serà per respondre les vostres preguntes. Passarem un micròfon, per tant, si teniu dubtes, preguntes que us voleu adreçar directament, no dubteu. Si us sembla, us els presento així ja en l'ordre que els tinc. La idea és que el que tenen en comú, suposo que altres coses, però el que queda més evident que tenen en comú és que tots creuen en què la pau pot canviar d'alguna manera les coses. Tots creuen en lluitar a través d'una postura pacífica, en diferents nivells i en diferents circumstàncies. Ho fan a nivell individual i o a nivell col·lectiu també. Ho fan amb convicció i no només amb fets que també, sinó que crec que tenen un discurs darrere, saben per què ho fan. Ho han teoritzat, ho han pensat i ho fan activament i conscientment. Aquesta lluita activa però pacífica. Us vull presentar primer el Sergi Feijó, que és de Tarragona, el deveu conèixer. El Sergi treballa com a bomber i exerceix també una acció social com seria que és cap de colla dels xiquets de Tarragona. L'hem convidat per la seva condició de bomber i per conèixer que ens expliqui quin va ser el paper que van exercir i que creu que han d'exercir els bombers i el paper que van exercir evidentment en un moment clau i bastant violent, diguem-ho tal qual, el dia 1 d'octubre. Arran d'allí ens plantegem com poden servir aquestes forces, aquesta nova seguretat, aquesta nova autoritat, com poden fer de mediadors entre una autoritat que esdevé violenta de cara als ciutadans. Suposo que són qüestions que davant d'aquí us vau preguntar d'alguna manera o altra. Ja està, ara ens explicarà, parlarem suposo de la voluntat de servei, d'això, de com dos autoritats es contraposen i sorgeix aquesta força de voluntat de servei dels bombers d'estar en prou de la ciutadania. Després a ell que expliqui li farem diverses preguntes. La Carme Lleida. La Carme Lleida és activista. Clar, jo abans els he preguntat com us presento. És molt fàcil, no? Bé, activista. Clar, darrere d'aquestes etiquetes hi ha un munt de qüestions per tractar.
La Carme ja ha estat distingida, ja és ben coneguda per aquesta entitat, per Òmnium, perquè forma part d'una campanya d'Òmnium que s'anomena Lluites Compartides i que pretén fer visible la feina de persones anònimes, anònimes moltes vegades per voluntat pròpia, en lluites socials, en lluites de tot caire, però lluites per millorar, lluites personals i anònimes per millorar la col·lectivitat. Lluites de proximitat, ciutadanes, de barri, també lluites de país, són contribucions individuals al benefici col·lectiu. Doncs tota aquesta contribució, aquesta lluita anònima, la volen posar de manifest i fer-li una mica d'homenatge a través d'aquesta campanya d'Òmnium. Fa poc temps, em sembla que va ser junta l'any passat, l'estiu de l'any passat, no? Que va fer aquí mateix una trobada amb diferents persones que formaven part o que també lluitaven d'aquesta manera i va poder posar en comú. A part de tot, la Carme, bé, no és el més destacat, potser sí perquè és per el que la coneixem, ella s'ha significat molt en la lluita pel que fa a la PA, a la plataforma d'afectats per la hipoteca. Ha sigut potser la seva campanya, se sent? Sí. La campanya en què s'ha enganxat, però a partir d'aquí s'apunta a totes. Ja em sembla que molts ja l'heu vist per tot arreu. Doncs que ens parli de les lluites que vulgui, de com ho viu ella, i jo diria que la Carme té una característica molt especial que comparteix amb moltes de les cares que estic veient aquí. És lluitadora, és activista, és pacifista i és dona. No? Ja s'està parlant del paper de les dones en tot aquest procés que estem vivint. Segurament la Carme també es podrà explicar alguna cosa d'això. Arcadi Oliveras. Clar. Jo he fet un Google, he fet una Wikipedia, tu, per l'Arcadi, i dic, i ara què explico? Com resumeixo la vida d'aquest senyor? Res i curt, home de pau. Home de pau a Catalunya. Però us diré quatre dades més, perquè veieu en totes les qüestions en què s'ha involucrat i per què, malgrat tot el que ha passat, continuo creient en la pau com a un actiu, no? Com a una lluita. L'Arcadi de professió d'estudis és economista, de fet, ha treballat durant molt de temps d'això a la universitat, no sé si encara estàs de professor, Arcadi, o no? Ciències econòmiques, ciències polítiques, va patir, no, hi ha un munt de dades, però resumeixo, va patir des de la universitat doncs, totes les trobades clandestines, totes les manifestacions en contra del franquisme, va, estem als anys 60, després en democràcia doncs, també es va formar part de tots aquests processos, totes aquestes associacions que lluitaven per un autogovern de Catalunya i per una democràcia real, l'Assemblea de Catalunya, Pax Christi, aquesta associació internacional catòlica, no?, que promou la cultura de la pau entre els pobles. Una cosa bastant significativa i és que als anys 70, no?, bona part d'aquesta campanya consistia en fer de mediador en contra de la pena de mort, en evitar, en commutar la pena de mort als darrers presos del franquisme, que crec que finalment doncs, van ser executats tot i la intenció de mediació. No? Associació Catalana de Solidaritat i Ajut al Refugiat, així ja forma part de l'etapa més democràtica, no? Perquè la lluita social doncs, té diverses cares, ja ho sabeu, els refugiats també són part dels damnificats i l'Arcadi també ha estat amb això. I bé, doncs, darrerament, potser el reconeixem o recordem més per la seva etapa en diferents càrrecs i finalment com a president de Justícia i Pau, d'aquesta gran entitat que també es mou en termes de pau. Campanyes, al llarg de la seva vida ha participat en tota mena de campanyes, des de l'objecció fiscal fins a la insubmissió, evidentment en contra de la guerra de l'OTAN, de l'Iraq. Ja està, ja és prou, eh? Prou. I el que és molt important, això sí que ho vull destacar, és que el que us deia abans no només fa a través de les associacions, sinó que va i ho explica. És molt important, crec que la tasca de divulgació que feu tots plegats, d'explicar la vostra experiència i com es poden fer les coses als altres. No ho sé, que es deixin explicar, sí? Vinga, Carme, vols començar tu? O Sergi? Va, Sergi, arranca't. Sí, vine a l'escapellà. Sergi Pico. Bona mare, tot no. Bueno, primer, moltes gràcies per haver-me convidat, perquè veient amb qui comparteixo mesa, doncs, sobte, perquè som ja gent coneguda, que porta temps, fins i tot abans de l'octubre, que porta una trajectòria, on ara, amb aquest nou panorama, doncs, ha adaptat els seus coneixements, la seva trajectòria, en aquest nou entorn que tenia. En el meu cas, una mica diferent, és a dir, soc una persona una mica anònima, que represento un col·lectiu, que és el col·lectiu de bombers,
que fins l'1 d'octubre doncs, serà un ciutadà qualsevol on té una vida normal, familiar, laboral, que en cas ho tenia. Llavors arriba l'1 d'octubre i ho trastoca una mica tot. Què vull dir que trastoca? De fet, com a col·lectiu, jo soc una petita part del col·lectiu, avui dia doncs, nosaltres no, ens vam mobilitzar una mica, com tanta altra gent, de cara de fer que aquest referèndum es pogués executar i donar un cop de mà, però bueno, hi havia molts altres col·lectius, gent que eren del col·lectiu de pagesos que sortien amb els tractors, advocats que sortien al carrer també reclamant doncs, que pogués fer un referèndum, mestres, molts altres col·lectius. Que va ser nosaltres, bueno, tenim aquest petit defecte que són molt visibles, en el que ens posem el cas de color groc i aquella jaqueta de color rosa, doncs se'ns veu de molt més, per pocs que siguem, doncs són molt visibles. I de fet, l'1 d'octubre se'ns va visualitzar més del que nosaltres volíem. Fins i tot vam abanderar el que la, allà ens cantaven, que els bombers, no? Seran sempre nostres. Nosaltres vam intentar de fugir una mica d'això perquè ens donaven un rol que en principi no ens pertocava. Com he dit abans, hi havia molts col·lectius doncs, que el dia d'octubre i a posteriori, després de les manifestacions, doncs, ens van mostrar el rebuig de la professió que vam tenir. Però el que vull dir és que el dia d'octubre nosaltres vam, la nostra missió era anar als col·legis electorals, donar un cop de mà, mirar bé, doncs que és, doncs, hi hagués una certa ordre, que la gent pogués votar amb calma, que les cues estiguessin endreçades, perquè eren poca gent, eren, de fet el col·lectiu bombers no és tan gran, si ho repartim amb col·legis electorals de Catalunya, igual hi ha col·legis electorals que hi havia un bomber, dos, i hi havia que no hi havia cap. Per tant, el que vull dir és que ahir jo en concret em vaig trobar en un col·legi electoral, estava jo sol davant molta gent que volia votar i de sobte al mig matí es van presentar un fotimer de furgoneta de la policia que venia a fer, bueno, el que tothom sap. Llavors és en aquell moment que bueno, agafes el rol de, bueno, amb qui toca, doncs, no sé, una mica la cara de tota aquesta gent, perquè hi ha molta gent espantada, hi ha gent gran, hi ha jove, hi ha nens jugant per allí, que quan estàs en un moment de pànic, quan tu busques algun referent de suport que vingui a defensar, de petit sempre t'expliquen no, que és la policia. I en aquest cas, de manera paradoxal, doncs els policies que són els que venien a vinguinar. Llavors em vaig trobar jo sol allí, que suposo que anar mig vestit de bomber, fa com una mica de curassa, t'envalentones, i vas, bueno, me va tocar una mica plantar cara. I és a partir d'aquell dia on el col·lectiu de bombers sempre, a partir d'aquí és quan ens comencem a formar amb el que es coneix amb el peu de pau. Perquè fins a aquella data de l'octubre nosaltres ens formàvem a apagar focs i anar a treure gats dels arbres, la nostra tasca. Però a partir d'allí diuen, ostres, doncs ara potser heu desenvolupat una altra tasca, que és quan hi ha manifestacions, doncs evidentment la manera com els catalans ens caracteritzem quan anem a les manifestacions són pacífiques, són alegres, reivindiquem el que reivindiquem. I ara per ara, malauradament, cada cop hi ha molta més agressivitat dels parts col·lectius de la societat i fins i tot de la policia quan estan allí amb els altres esperant a veure què fotem. Llavors, la nostra tasca és, amb aquestes manifestacions, ja és posar-nos a la línia divisòria d'aquests dos col·lectius. Clar, quan jo vaig com a Sergi, posar un vulgui, més endavant, més endarrere, però quan ens organitzàvem mínimament com a bombers, ens posàvem en aquesta línia. Aquesta línia ja tenia molt assumit que alguna derrotada la teníem. I és quan aquí, amb el peu de pau, et conscien que no t'hi has de tornar, has d'aguantar, has d'intentar frenar els exaltats, perquè el que sí que és cert és que el que busca la premsa exterior, el que busca el col·lectiu, que busca la confrontació, és que busca la imatge del que agredeix. És a dir, ja podem estar milers i milers de persones en una manifestació cantant i ballant i somrient 10 hores seguides, segurament. Però sí que fan una sola foto d'una persona intentant doncs, tirar objectes, intentar agredir, que no és el camí, aquella serà la foto que resumirà per tothom el que va desvindre aquella manifestació. I és el que nosaltres intentem evitar. És a dir, nosaltres ens posem com a línia divisòria per intentar que els pals, els cops que tenen altres, amb el que puguem, i qualsevol exaltat, doncs mirar-lo d'aïllar. I
una mica aquesta és la missió que nosaltres intentem fer com a col·lectiu de bombers. I torno a repetir, que som els més visibles, però que jo em trec el barret davant d'altres col·lectius, per exemple, el col·lectiu d'àvies, més xules que ningú, i davant de tothom, mira que valentes que són. Vull dir que això sí que té mèrit. Però bueno, nosaltres ens ha tocat ara una mica d'això, i quan podem anem a les manifestacions, intentem anar un dia d'incògnit, no anem tan visibles, perquè si no cal, si no hi ha, no, si no hi ha sarau, doncs no intervenim. Però si no, doncs posem en llocs conflictius com aquests. I bueno, el tema és aquest, doncs les manifestacions, o qualsevol cosa que ara se n'esdevingui, perquè cada cop a nivell, a nivell mediàtic s'està popularitzant molt, el fet d'una banda o de l'altra, hi ha un sector que realment busca la intolerància, busca la confrontació, estan molt adhesius, i nosaltres hem d'educar, hem d'ensenyar, hem de dir que nosaltres no som d'aquesta manera, i ho hem d'entrenar. És a dir, quan un el fa mal no pot, perquè són persones, doncs han de ser prou valents i donar un pas enrere, que si pot un altre, i aguantar aquell altre un pas cops. I és el que hem de fer. Llavors, bueno, aquest és el meu, la meva petita aportació, que és el que jo vaig viure a partir de l'octubre, que em va canviar a mi i al col·lectiu, tants altres col·lectius, i ara doncs, també estem rebent repressió a nivell de jutjats, companys que s'estan jutjant, i bueno, doncs anar aguantant. I bueno, doncs, qualsevol altra pregunta que vulgueu adreçar, doncs... Gràcies. Reservem les preguntes pel final, si us sembla bé, va, per no tallar ara el discurs i ens parla la Carme Lleida. Bona tarda a tots. Jo vull fer esment breument que sóc activista de la plataforma Afectats per la Hipoteca i només dir-vos que he après en aquest moviment a ser activista en ferm, lluitant per la vulneració dels drets humans, com és el tema de l'habitatge, i que som un col·lectiu pacífic, no violent, encara que ens manifestem. I fins al dia 31 d'octubre hi havia hagut una bona connivència, diria jo, amb els Mossos d'Esquadra, en què quan doncs, anàvem a un banc o així no passava res, però el 31 d'octubre ja ens van avisar que si sabia què estàvem fent. Jo dic, segur que sí, vaig contestar. Ja sap que passa això, sí, el de sempre. Però hi va haver un advertiment. En moment no és que no siguem tan visibles, també la PA doncs, és molt visible en la negociació. I en aquest moment potser doncs, estem molt més al carrer la lluita pel país. Jo ara hem dit això per centrar des d'on també em veu una mica l'arrel que m'hi ha ajudat, doncs és de dir, en el moment que estem històricament al nostre país, doncs em sento activista i m'hi sentia abans de l'octubre, perquè penso que les lluites compartides ja feia molt temps que es anaven gestant, perquè totes les campanyes d'Òmnium, de l'ANC, per poder arribar, per poder fer un referèndum, ja venen de lluny, però eren en unes condicions diferents que a partir de l'octubre. Per tant, jo ara també us explico des de la majoria, o molt de vosaltres em coneixeu i ja potser és el que expreso. Jo s'he expressat el que més experiència de vida, més que la teoria. En aquest moment, doncs, la lluita compartida que tenim entre mans se'ns ha fet doncs, quotidiana. Allò que diem, no podem normalitzar aquesta situació perquè és excepcional, però a l'hora de la veritat hem normalitzat la lluita al carrer permanentment, perquè aquí a Tarragona hi ha moltes, anem tots junts, però hi ha molts moments diferents durant la setmana, doncs que un dia i un altre dia. Per tant, és una lluita que se'ns fa quotidiana. Convé que no ens hi acostumem, però convé saber doncs, que el nostre grau de compromís pel país, per la llibertat dels presos polítics, doncs farem el que calgui, perquè ells són a la presó, però nosaltres hi som amb ells, perquè el poble va apretar a arribar a aquestes condicions. Per tant, això també fa néixer en nosaltres una convicció de que no estan sols i que nosaltres podem fer molt poc, però el que fem, jo sí que m'ho crec, veritablement, que per poc que sigui és molt, sobretot amb la constància, aquesta solidaritat, aquest cada setmana, doncs, el dimarts, amb els
amb la tercera edat de la República, els divendres amb els CDRs, el de juny per la llibertat dels presos, ara la iniciativa que es començarà els jutjats al silenci per la pau. Són moltes iniciatives, però totes elles, el poc que poden aportar és moltíssim, però a més de tot ens fa prendre consciència cada un dels que hi participem. I allò genera en nosaltres vida, encara que hi hagi moments que ens costa, que diem, que sentim també el cansament, això ens genera en nosaltres molta vida. Penso que tenim més vida que no teníem, malgrat les circumstàncies. Ens té tots sempre atents i doncs, per la resistència, per persistir, per ser-hi, per no defallir, per encomanar-nos esperança. Jo aquest dematí ho pensava, quan hem anat amb hi havia una persona doncs, que deia bueno, és que cadascú tenim una manera d'entendre, de les nostres pròpies idees, però tots nosaltres ens encomanem l'esperança, col·lectivament. Sols la perderíem aviat, però junts, tots junts, la podem mantenir. Perquè l'esperança té torns, quan un està més esperançat, perquè ho ha sentit, ho ha vist, o sap alguna cosa, ens dona confiança i ens l'anem passant. Per tant, és una tasca que està ben comprovada que no la podem fer sols. L'hem de fer col·lectivament. Si volem arribar a poder doncs, que els presos polítics surtin, que nosaltres podem caminar cap a una plena llibertat, és necessari que caminem a pres, malgrat la repressió i malgrat tots els inconvenients que hi ha. Per tant, també és ens fa perdre la por. Jo a la PA vaig perdre la por d'enfrontar-me a lleis que diuen la llei Mordassa, la llei dels desnonaments. Vaig perdre la por, però no la vaig perdre perquè, sinó que amb els altres, i lluitant i veient que es podia, sí que es pot sentir, perds la por. Això no vol dir que no vinguin repressions, no? Però perds la por. Col·lectivament és una gran ajuda fer-ho conjuntament, perquè és molt necessari. La por ens penalitza, ens fa no ser actius. Per tant, el perdre la por i l'anar-la perdent ens fa persones actives a la societat i que estem disposades a lluitar per aquelles causes que, tot i que estiguin en una Constitució i que es digui justa, són injustes a l'hora de la vida de les persones. Tot el que passa quan ens reivindiquem és que allò no afavoreix una gran majoria, amb col·lectius i en aquest moment amb vosaltres. Per tant, aquesta lluita compartida que tenim iniciada a tot Catalunya, però aquí concretament a Tarragona, és molt necessària per mantenir-nos amb dignitat i dempeus, sense perdre ni un moment la capacitat doncs, de saber que amb el temps poden millorar les coses, no d'immediat. Ens convé ser pacífics per dintre, cadascú. Si no som pacífics per dintre, no podem ser per fora. Hem de poder trobar espais de pau per veure també el que vivim com ho vivim. Perquè el que primer, quan ens enfadem, ja ho sabem, doncs, som explosius. Per tant, col·lectivament també hem de fer un exercici de voler, el que sempre han dit, no? I el govern de Catalunya ha dit, per la via pacífica i no violenta. Vull dir que això ho tenim teòricament molt après, però jo diria que aquest moment, potser ens hauria d'agradar més, un repte que tenim i que el llenço és que potser ens convindrà fer alguna sessió important d'aprendre a ser pacífics i no violents. Per el que ja han dit els mitjans de comunicació, tot està predisposat a posar-nos en peu de guerra, no en peu de pau. Per tant, si volem continuar i mantenir-nos en peu de pau, tenim una tasca important a fer, que és la reflexió col·lectiva i la formació. Perquè com que això va per allà, necessitem també tenir eines per saber doncs, com viure aquest moment, el moment que ens toca viure com a país. I això és el que més volia expressar i de dir que confiem uns en els altres
i que siguem pacients i que no perdem de vista que la lluita entre tots ens portarà a bon terme. Perquè amb altres coses, jo dic que a vegades la por canvia de lloc. Jo amb la plataforma ho he vist, la por canvia. Quan es veu un tram, samarretes verdes, ara ja deia prou, això, ja ve, no? Gent pacífica, però demanem que els nostres fets no siguin conculcats. No hi ha res per dir. Totes les coses que s'han aconseguit durant aquests anys a la plataforma, no n'hi ha cap que sigui de llei, però tot el que s'ha anat aconseguint només ens falta doncs, que vulguin fer una llei i tampoc ho volen fer. I nosaltres estem allà un dia, un altre i un altre i un altre i no parem, perquè fins que no canviem les lleis justes no milloren les coses. Però això no ens creu que la lluita petita de cada dia és molt important. Per tant, no perdem el nord, no perdem l'esperança, tinguem molt de coratge, ajudem-nos mútuament, penso que aquí som gent que ens hem creat moltes complicitats. El fet d'anar molt llarg de groc ja ens sabem cap on anem, no? Ja sabem tots cap on ens n'anem, al dimarts o al divendres, no? Això va creant complicitat i també de pensar que érem molt poquets, també pensem que som molts més. I aquestes coses, per les lluites compartides que tenim entre mans, són per mi molt importants. Gràcies, gràcies, Carme. Ara és el torn de l'Arcadi Oliveras. Bé, doncs bona tarda a totes i a tots. Gràcies per convidar-me, merescudament, perquè penso que no sou l'únic que no sou de Tarragona, per tant, m'heu convidat aquí improcedentment, però molt content de ser-hi. Estic visquent, en realitat, ja s'ha vist pel currículum que sóc més vell que el Mapeu, sense arribar als extrems d'un senyor que em va telefonar l'altre dia i em va dir, escolta, com va viure la Guerra Civil? Dic, no? Això ja és un pèl fort. Però, sense haver arribat a aquests extrems, la veritat és que sí que estic atrevessant un túnel del temps, perquè, deixeu-ho dir, abans que s'acabi aquest mes de maig, que només queden dos dies, ara fa just 50 anys, el maig del 68, no pas a París, sinó a Barcelona, vaig tenir l'honor que em jutgés aquell famós Tribunal d'Ordre Públic. Per tant, vol dir que ara ja portem 50 anys d'experiència amb aquestes coses. És llàstima que hagin de fer memòria això, però val la pena que ho fem de tant en tant. Què passa? Doncs que voldria fer una afirmació que no faig jo, que fa molta gent, com ara mateix la Carol feia referència, d'aquest grup que es diu En Peu de Pau i de molts altres tradicionals no violents. Jo l'he considerat tota la vida deixeble de molts mestres, per un temps que el coneixeu tots, que es deia Lluís Maria Xirinacs, i molta d'altra gent. I sempre hem partit d'aquest principi. Ens estimem molt la independència de Catalunya, moltíssim, però no mereix ni una sola gota de sang. De manera que hem de partir de la idea que totes les accions, totes, han de ser de pau. I afortunadament, fins ara, ho han sigut. Jo penso que, i ho comentava un company, d'aquí 30, d'aquí 40, d'aquí 50 anys, els llibres d'història parlaran de l'experiència de la independència de Catalunya, que entre parèntesis la consellera, i de la manera en què es va tirar endavant d'una forma no violenta. Per tant, seguim sempre més amb la no violència. I què voldria dir jo en aquesta intervenció? Doncs que aquesta no violència l'hem de tenir tant ara com el dia que siguem independents. Penso que aquesta ha de ser la nostra característica. Ara, per descomptat, ja la Carme i en Sergi ho han dit, cal tenir actuacions, cal perdre la por, caldria, però això s'ha quedat més difícil, negociar. Perquè com diu Modoro, negociar només se pot fer quan hi ha una altra part disposada a negociar. I en aquest moment no l'agrada ben, però hem de fer que l'altra part estigui disposada a negociar. Jo he dit moltes vegades, ja sé que ningú mai me n'ha fet cas, però abans ho parlava amb el company Andreu quan venia amb el cotxe, que jo crec, ara diré una barbaritat i podeu criticar en el col·loqui, que ens hem d'anar a explicar les Espanyes. No a Madrid, això és difícil, però sí anar a Oviedo, anar a Múrcia, anar a Santiago de Compostela, anar a Òscar, que em penso que ara són de primera divisió, i anar a no sé on, i explicar-los de quina manera nosaltres volem això. Us asseguro
que vaig fer aquesta experiència a un lloc que aparentment és un pèl difícil, l'Ibon. Els hi vaig explicar a l'Ibon, tot sigui dit, a la universitat, com ara estem aquí, què volíem els catalans, quin era el programa de treball que tenien, per què ho desitjàvem ser. I la gent es va aixecar i em va dir, és que si no tu lo creïs per a vosaltres, també lo creïs per a nosaltres. Ens hem d'anar a Espanya. I segur que aconseguirem, no, Madrid, això ja has vist tu, però aconseguirem que molta gent vulgui venir a nosaltres. Per tant, primera acció, convèncer-los i començar un procés de negociació, que serà difícil, evidentment, sempre, sempre amb una violència al darrere. Què més hem de fer? Doncs jo diria també una cosa que la veritat sigui dita, hem fet poc, que és dissenyar quin país volem. Hem estat molt il·lusionats, i raonablement, amb la independència, molt il·lusionats amb el referèndum, molt il·lusionats amb moltes opcions. Però jo crec que hem dibuixat massa poc aquell país que volem. Evidentment, ni és moment ni hora de dibuixar-lo. Però sí que amb els temes de poc voldria dir un desig, una mena de carta als Reis, tot i que la gent ja sap que és una república. Què passa? Doncs que en aquesta carta als Reis hi posaríem, per exemple, quina Catalunya volem com a país independent. I jo el definiria amb tres o quatre característiques. Una, per descomptat, comencem-ho a dir ara mateix. Si som pacífics, sempre un país sense exèrcit. Ni un sol exèrcit. Malauradament, fins i tot dins el món independentista, he vist articles que ja parlaven de 27, 28, 29 mil soldats. Què farien davant de 140.000, 144.000 que hi ha a l'estat espanyol? El ridícul. Més val no pensar-hi. I permeteu-me que faci una petita nota, un petit comentari absolutament radical. Però ho faig amb coneixement de causa. La meva tesi total, a la qual per cert em vaig dedicar 11 anys, però ho feia molt poc, era precisament sobre els exèrcits. Millor dit, sobre la vessant econòmica dels exèrcits, que es diu despesa militar. I després d'estudiar-ho a fons, vaig arribar a les dues conclusions que us diré ara. Primera, mirant-ho amb calma, al llarg de la història, els exèrcits només han servit per protegir els rics en contra dels pobres. I prou! I l'únic soldat que mereix un aplaudiment és el desertor. I crec que... Crec que... Sense exèrcit. Però a partir d'això també hi ha d'altres qüestions vinculades al que és la política internacional, que avui en dia marca molt. No m'hi extendré. Tampoc és un tema que hagin de debatre ara, però ja sabeu que una quantitat important de gent a Catalunya, més de la meitat, ens va manifestar en contra de la OTAN. Ho van apuntar fins en contra, tinguem en compte. No caiguem a la tentació que algú ens ha dit no tindrem exèrcit perquè ja ens vigila la OTAN. Al contrari, no ens vigila la OTAN. Més aviat ens oblidarà. I podríem dir altres coses, però que no m'extendré des de la política exterior, perquè em sembla que superaria el temps. Però també crec que s'han de fer altres qüestions, no només vinculades a la política exterior, algunes d'elles vinculades fins i tot a la construcció de la pau. Hem de treballar sobretot, amb l'educació per la pau. Entenent que la base és construir la pau de l'única manera que es pot construir, que és la pau positiva. Un dels meus mestres, a més en Xirinacs, era un altre senyor, també mort fa un temps, que es deia Frederic Roden, que sempre m'explicava que la pau és un bé de segona dimensió, que no podem aconseguir la pau si no tenim justícia social, si no tenim respecte als drets humans, si no tenim cura del medi ambient, si no tenim cooperació al desenvolupament, si no tenim aquestes condicions. Per tant, si volem un país pacífic, ens hem de preocupar de totes aquestes coses. I també, fonamentalment, de l'educació per la pau. Jo crec que l'escola catalana ha estat sempre un magnífic exemple d'educació per la pau. L'ha sabut fer molt bé. Hem de treure'ns al cap aquestes bestieses segons la qual doncs estem instruint els alumnes. No, l'educació per la pau és magnífica. Però malauradament ha de tenir molta força en un món en què la violència és present a tot arreu. No és el cas de Catalunya. Pensi una vegada que als Estats Units un noi o una noia de 14 o 15 anys a raó de dues hores de televisió diària, aquí miren 3 i 20 minuts, resulta que ja havia vist, quan tenia aquesta edat, ja havia presenciat 15.000 assassinats a la seva vida. La majoria de pel·lícula, algun de veritat hauria de ser.
No pot ser que una persona de 14 o 15 anys hagi visualitzat 14 o 15 assassinats. Aquí a la sala segur que hi ha un mestre o alguna mestra. Demaneu, sisplau, als vostres alumnes que us facin un dibuix sobre la guerra i un dibuix sobre la pau, si són petonets, si són de primària. I veureu que en el dibuix sobre la guerra hi ha una imaginació desbordant. Sang i fetge amb abundància, braços tallats, tot el que vulgueu. Demaneu-los un dibuixant sobre la pau, com a molt, un colomet, una branca d'olivera i s'aclata. I si en lloc de donar-los un dibuix i els hi feu de secundària i els hi veureu una protecció, aleshores la reacció sobre la guerra tindrà 7 o 8 pàgines, us diran tota mena de desgràcies. Pregunteu un canvi de protecció sobre la pau, us diran pau i tranquil·litat, punt final. Hem d'educar per la pau. És una feina bàsica educar per la pau tant com ho i fer créixer aquesta pau positiva. Educar també, per descomptat, amb la justícia social, educar amb altres... Educar amb una, que és bàsica i que ja han esmentat els seus companys. La recuda de refugiats i d'immigrants. Catalunya ha de ser sempre, sempre, sempre un país obert, si vol ser pacífic. Ha de tenir permanentment els braços oberts, els que venen de fora. I crec que aquesta és una condició que no podem abandonar mai. Per tant, pau positiva. Darrera cosa, i acabo perquè he usat el temps que també han utilitzat els meus companys. Perdoneu-me que ara busqui una mica les pessigolles de la gent. També ens hem de comprometre amb compromisos personals. I només posaré dos exemples. Dos, però que penso que són substancials. Un, fruit d'una notícia que vaig llegir abans d'ahir, en el diari. Què deia aquesta notícia? Que una de les més impresentables empreses del món, una especuladora internacional que es diu Carlyle, 15 accionistes principals, entre altres, és una família que es diu Bush, i uns altres doncs, que es diuen Carlucci, que han estat secretaris de defensa, i un altre que no me'n recordo com es diu, aquesta empresa, si no avui, ahir o demà, comprarà codorniu. Per favor, mai ni una sola ampolla de codorniu. Demanem aquestes coses i comprometem. Ja no parlo fascinant que ja van ensenyar les orelles fa temps, però en tot cas aquesta és la qüestió. I últim compromís i acabo. Demà acabarem el mes de maig i per tant acabarem la meitat del període conegut com a període de la declaració de la renda. Però encara ens queda el juny, els que són ràpids ja ho deuen fer, però en aquest país som minoria. Ara ens queda un mes llarg per fer la declaració. I vosaltres sabeu que Desmovent per la Pau fa molts anys, que venim predicant l'objecció fiscal a la despesa militar. No paguem ni a l'exèrcit espanyol. No ens queixem si després venen, però vindran. Però no ens queixem res més. Siguem, fem allò que es diu desobediència civil. I amb desobediència civil ens posaran una multa, sí, però escolta, pitjor els meus lluites de consciència que anaven 3 anys al Sàhara. El mínim que podem esperar és que es posen una multa. Si no fem petites accions pel que fa al consum, si no fem petites accions pel que fa a la nostra relació amb Hisenda, si no fem petites accions d'obediència, no farem res. Fem-ho, de mica avançarem. Ja ho dic, no demà passat, però d'aquest temps serem independents, serem pacifistes i serem feliços. Passo jo mateix el micròfon, què us sembla? Tinc un enlàmbric aquí fantàstic, que suposo que és per això. Si voleu anar aixecant les mans, hi ha algú que tingui preguntes? Ara encenem l'enlàmbric i les podeu adreçar a qui vulgueu de la taula o simplement llançar la pregunta a l'aire que contesti qui vulgui. Mira, mentrestant, mentre anem engegant l'inalàmbric... Sí. Sí? Ja, res. Mira, per allà. Sí, a veure, aquell senyor d'allà, sí? Aixequeu, aixequeu la mà, si no, no el veus, a veure. Gilbert. Bones tardes. Una pregunta per Sergi. Darrere de lo que seria la
la idea que bombers tenien de fer la, un parapeto per la seguretat del ciutadà i que no es fos agredit. Les últimes connotacions judicials que han fet que els bombers estiguin als jutjats, alguns, per algo tan abusiu com el tema de sedició i incitació a l'odi. Creus que al cos de bombers això ens ha passat factura o està reforçant la figura del bomber en la seguretat de la ciutat? I després, una altra pregunta fora, com creus tu que podíem reforçar més la identitat pròpia de bomber davant, i a més que amplies més el col·lectiu, davant d'intentar fer contínuament un cordó i intentar que la gent no estigui, no els hi vagi mal, simplement aquesta idea. Com creus tu que això es podia ampliar, aquesta reforç, aquest reforç dintre el col·lectiu de bombers? A veure, referent a la primera pregunta, has dit que era així... Si creus que, li ha passat factura al cos de bombers, no? Aquest, de judicialment... Bueno, més que el cos de bombers, a nivell personal. Perquè al final, al cap de la fi, els que van jutjar són persones amb nom i cognoms i diguéssim, la casa, com en tenen altres, el bombers, òbviament, com a entitat, com a organisme, no estem recolzats, perquè evidentment sempre que anem a les manifestacions i hem anat a nivell individual i personal, com molt ja dic, anàvem mig vestits de bombers, però teníem unes consignes, evidentment, perquè el que diguéssim, el cos de bombers, com a tot arreu, hi ha gent que pensa de maneres diferents i els que sortim a les manifestacions són els que pensen de la manera que pensem, que estem a favor de la independència i ens manifestem d'aquesta manera. Llavors, clar, quan t'anaman visiten anar a jutjar, passa a nivell individual i, evidentment, tot recau sobre aquesta persona. Que sí que és cert que deuen paraules com el mateix col·lectiu de bombers per la causa, doncs no van i els recolzen i donen mostres de suport, però jo crec que a nivell de bombers això no afecta ni res. I llavors, el que comentaves, la segona pregunta, de quina manera podem fer-ho, vull dir, enxamplar i fer més categòrica la nostra acció dins d'aquestes manifestacions. Bueno, jo crec que és difícil incrementar el nombre d'efectius, que som els que som. I quan hi ha una manifestació unitària, per exemple a Barcelona, o allí anem tots els bombers de Catalunya, doncs sí que aplegues un nombre una mica gran de bombers, però quan són estan repartides pel territori, doncs els parts de bombers n'hi ha pocs i tampoc hi ha tanta gent, ens costa fer les visibles. I jo el que hem de fer, jo crec que és el poc visibles que puguem fer-nos, que ja et dic que nosaltres intentem no fer-ne, no abanderar aquesta lluita, no volem ser el que va al capdavant perquè som un més dins d'altres col·lectius, però quan ens visibilitzem és per mostrar i intentar frenar aquesta possible lluita o exaltació que podria haver dins la població envers a la policia o als antiavalots. I llavors jo crec que és complicat i entre altres maneres perquè no estem organitzats de manera efectiva, no tenim formació, la formació que tenim és la que hi ha, la que se'ns ofereix a través del Peu de Pau, a la pàgina d'internet, hi ha un decàleg amb certa informació, com fer front a les manifestacions, si hi ha exaltats que pot ser, com fer, des de la mateixa pàgina ofereixen informació i el col·lectiu de bombers hi ha anat i ens han informat i tenim grups de xarxes interns on nosaltres ens donen a conèixer aquesta formació. Però el que volia dir és que és difícil incrementar-ho, perquè el col·lectiu és el que és. L'únic que podem fer-ho més visible a tota la ciutadania, perquè de fet quan van a la manifestació, si hi ha milers de persones, un serà fuster, un serà mestre i un serà metge. Nosaltres és el que hem de mostrar i hem d'ensenyar la manera de fer com ens hem de comportar amb les manifestacions. Jo crec que és el que hem de fer. I bé, encara que siguem pocs, sí que som visibles i la gent ens fa molt de cas. Jo crec que quan a vegades diem, no, aquí pareu, aquí feu això, la gent ens creu, no sé per què, però en el moment ens van fent cas. S'ho assegureixo, no ho sé. La tu dita fora deia la Carme. Hi havia per aquí alguna altra pregunta? Sí. Després allà baix. Hola, bona tarda. Gràcies a tots.
La meva pregunta, bueno, primer la meva felicitació pel bomber, perquè el tratge de bomber, vull dir, dona moltíssim calor. I això és una cosa que s'ha de tenir en compte, no? Perquè és molt pesat anar vestit d'aquesta manera en una manifestació. El meu agraïment a la Carme, que ja ho sap, i la meva pregunta és una miqueta a l'Arcadi, en el sentit de quan dius els gestos que hem de fer, a mi m'agradaria que expliquessis una mica com a economista el fet de què podem fer amb els bancs, per exemple, amb els bancs, per exemple, diuen la Caixa d'Enginyers. Jo me vaig estar informant amb gent de l'ANC o gent que havia treballat en bancs i me deien no és tan important perquè la Caixa d'Enginyers després necessita els bancs grans per jo què sé, per actuar, no sé. Saps? Jo vaig demanar informació d'això perquè la gent estem pues, amb lo normal, no? Amb el BBVA, el Sabadell i volem marxar. Però quan jo vaig demanar l'opinió, me deien la Caixa d'Enginyers al final acaba treballant amb, bueno, amb això que et dic, amb els bancs grans. M'agradaria la teva explicació. Bé, és evident que planteja una pregunta que podria donar peu tota una xerrada sencera sobre la banca. La banca, per descomptat, no només a la gent que vol independència, a ningú s'hi hauria d'agradar la banca convencional com la nostra. La banca actual és especulativa, la banca actual és evasora d'impostos i la banca actual inverteix en bancs. I ja són tres raons que per elles soles algú per no treballar. Això t'agradi o t'agradi que guanyi, només si ets una persona honrada ja no t'hauria d'agradar. Aleshores, davant d'aquest no agradar, ha sorgit aquesta idea que es practica a Catalunya des del 1999, perquè hi va estar edificat, que és la idea d'una banca ètica. Reconec que el nom és incomprensible, perquè dir banca i dir ètica alhora no ho sentim gens. Quan va començar a tractar aquest tema, em va telefonar un periodista i em va dir escolti, a vostè li agrada això de la banca ètica? Dic, sí, penso que és molt bona idea. Diu, però vostè s'ha donat compte que això és un oxímeron. I li perdoni, però aquesta parolota no sé què vol dir. Aleshores, aquest periodista amablement em va dir, sí, oxímeron. És una expressió que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules, en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Perquè és evident que quan jo pronuncio la paraula banca, l'ètica surt volant. Quan jo pronuncio la paraula ètica, la banca no la trobes en cap. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron, tant em va agradar que em vaig proposar a mi mateix, gairebé a títol de divertimento, fer-me una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig obrir una llibreteta i vaig posar oxímorons. Primer de tot, banca ètica, ja està bé, però perquè una col·lecció sigui fructífera no pot tenir només una peça, una col·lecció ha de tenir més peces. I vaig dir, quina altra peça posaràs a la teva col·lecció? I vaig tenir sort, perquè vaig sortir al carrer. En aquell moment passava una furgoneta i la furgoneta deia fusteria metàl·lica. Sí, que anem bé. Jo em pensava que la fusteria més aviat era la fusta, però ja teníem un oxímoron per la col·lecció. Aquells dies estàvem per la guerra d'Iraq. Vaig sentir les notícies a la ràdio i deien en esta població, òbviament d'aquí, ha caído fuego amigo. I com que pensava que el fuego acostumava a ser enemigo, però en tenien tres. Ètica, fuego amigo i fusteria metàl·lica. Entra un company i em diu, què fas? Diu, mira, col·lecció d'oxímorons. Diu, ja has posat el més conegut de tots. Digues que no sé què és, i sí, home. Diu, és un que va popularitzar un còmic nord-americà que es deia Groucho Marx. Dic, sí. I què deia Groucho Marx? Diu, sempre deia el mateix, intel·ligència militar. Em va semblar. Saps que ara aquí a Barcelona estem creant una nova ONG? I la veritat és que d'ONG n'hi ha moltes, però si en feu una de nova, benvinguda sigui. Com es dirà? I em va dir, es dirà Aduaners Sense Fronteres. També es presta una mica a la ONG. Però, en fi, independentment de la broma, el que és evident és que des d'aquell any 99, quan comença a fer fins ara, han sorgit projectes de banca ètica, que ara no entenem perquè seria massa llarg.
caixa en Gies no és estrictament parlant pura banquètica, encara que amb un 99% de l'actuació podríem dir que és ètica. Que puguin rebre aquest nom a Catalunya, en aquest moment només hi ha dos que no són d'aquí. Un es diu Trio dos Banc i l'altre es diu Fiare. Després hi ha d'altres, per exemple Caixa d'Enginyers, per exemple Àrquia, que és Caixa d'Arquitectes i Caixa d'Advocats conjuntament, per exemple COP 57, per exemple altres, que tenen actuació gairebé ètica. No és que necessiten els ulls d'altres bancs i que poden tenir els seus propis recursos. El que sí que tenen, i amb això acabo, són tres condicions molt interessants. Primera, transparència. Transparència vol dir que quan tu col·loques el diner en una banca ètica, a final d'any et diuen on han invertit els dipòsits que han rebut. De manera que tu, si t'ho llegeixes, que és avorríssim, pots saber tots els crèdits que han donat, a qui els han donat, i si no t'agrada, pots protestar. Segon, transparència no només amb els crèdits que donen, sinó amb els diners que reben. Si jo vaig a una banca ètica i els dipòsits són 10 euros, els agafaran de seguida, però si vaig a una banca ètica i els diposo 10.000, abans d'acceptar els diners, escolti, jo els diré a vostè. Ve de la droga, de què ve això? I per tant, transparència. En segon lloc, el que la banca ètica anomena criteris negatius. Criteris negatius vol dir sàpiga que dels diners que vostè diposita aquí no invertirem res a les armes, res a la droga, res a la prostitució, res a les nuclears, res a la situació infantil, res a coses d'aquesta manera. I tu aleshores vas tranquil, perquè resulta que si no, la major part de bancs amb els que treballem inverteixen en armes a dojo. S'ha de dir, el pitjor de tots, Banco de Bilbao, Vizcaya, Argentària, que financia milions i milions de les armes, no únicament aquí, sinó que a Itàlia la banca té prohibida invertir en armes i les armes italianes venen a ser finançades pel Banco de Bilbao, Vizcaya. Val la pena saber-ho. I molt a prop d'ells, Santander. I la Caixa, i el Sabadell, i tots aquests també. De manera que val la pena que ho sapiguem. Perquè si no anem molt amics pel món, fem una bandereta, diem no volem nuclears, no volem què, i els nostres diners amb un banc que financia la guerra, fins i tot. I finalment la banca ètica ofereix el que s'anomenen criteris positius. Sàpiga vostè que els diners que posen aquí aniran només a buscar feina per la gent, educació i cultura i a producció del medi ambient. I tu saps aleshores que els teus diners treuen la vida. Fins massa llarg, però li deu ser gaire això. Qui més vol preguntar? Abans que tot, us vull dir que estic molt contenta des d'aquí, de que vosaltres estigueu aquí. Crec que és un plaer doncs, de sentir-vos i que estigueu aquí. Gràcies. Després també una altra cosa. Els bombers, sempre com és lògic, molt, molt estimats i molt respectats. Però al mateix temps, a mi m'ha canviat una miqueta quan us imagino aquella foto tan maca que em sembla que era Barcelona, que estava a dalt de tot d'una taulada. El museu d'història, de veritat? El 29 de setembre, 28 de setembre. Em sembla que era aquí doncs, a Barcelona el dia 1 d'octubre. El 29 de setembre. No sé quin dia era, però a mi se me va quedar aquesta cosa simpàtica que estava allí a dalt. I ara quan penso en vosaltres, a part de tota la simpatia que li heu respecte, us va amb aquella i d'on dola, eh? O sigui que va ser una cosa maca. Ara també vull dir una altra cosa. Respecte als immigrants, moralment, estic d'acord amb el que vosaltres us heu dit. Però al mateix temps també jo penso que, per exemple, i voldria que me corregissin, si això no és així, jo me sembla, sense estar ni segura, que un país és igual que una casa. Està demostrat que, per exemple, si no hi ha suficient espai físic, suficient cèntim, suficient per a viure en dignitat, llavors allò és un guirigall que doncs, estableix molt de soroll, molt de mal humor i, per dir-ho d'alguna manera, fos una guerra petita. Aleshores, jo voldria que se m'expliqués que si un país pot rebre cada dia, segons diuen, 400 persones que venen aquí.
voldria que algú m'expliqués si això és assumible per qualsevol país. Això és el que voldria saber. Res més. Gràcies. Com està estructurat, això ara ho dic, si tal com està estructurat podríem dir que no és possible, però canviant les polítiques i fent un altre tipus de justícia social potser podria ser possible, jo només dic això. No ens podem quedar amb el caos que hi ha, és que hi ha voluntat de no canviar-lo, però llavors ens mantenim així. Té molt ràpid el que dic. Bé, jo crec que també hi ha una cosa amb la Carme. Cada cabra, físicament, hi caben de sobres, allò que està en una desiata, en qualsevol moment més apretada, el que va tenir cada un. Ara, si ho mirem des del punt de vista dels diners, és perfectament assumible. Resulta que el 8% de la població mundial té el 86% dels diners. Per tant, quan vegin de fora, no hem d'empobrir nosaltres, s'ha d'empobrir aquest 8%. I això requereix unes lleis fiscals que permetin aquestes transferències. Un 8% que, per cert, alimentem nosaltres. El segon o tercer senyor més ric del món i més impresentable és un senyor que es diu Amancio Ortega, en el qual alimentem constantment cada vegada que fa una cosa que no hauria de fer, que és posar els peus a Zara o els peus a Massimo Dutti. Si fem aquestes coses, estem incrementant la riquesa d'uns pocs i augmentant la pobresa d'uns altres. Hem de ser conseqüents. Repartir la riquesa és fàcil. Ara, el diari d'aquest dematí ens diu que amb aquests 10 anys de crisi, per cert, provocada pels bancs especuladors, la riquesa del 10% més ric de la població espanyola ha passat de ser, i he comptat especialment per un, ha passat de ser del 44% al 53%. És a dir, el 53% de la riquesa espanyola la té només el 10% de la població. És aquest grup de gent el que ha de ser de riquesa perquè ho podria haver migrants. I de segur que si això es fa amb un govern amb ganes de l'Estim Lorenzo, o amb els governs, aquests que fixen els impostos des de Madrid, són uns perfectes titelles a gran capital. És aleshores que per fin aquí aquesta gent. Per tant, feliç. Tenim paraula demanada per allà. Sí, ja té el micròfon allà. Bueno, passo. Bueno, volia fer una pregunta molt maliciosa. Molt, molt maliciosa. Que ha dit, a la urbe, a la urbe dic aquí poble tan gran que tu vens, no és un poble gran, és un Barcelona. Ah, a la urbe, val bé servir aquesta paraula, val bé. No, llavors jo volia saber que amb el sistema capital hi ha, si hi ha algun xantatge, que es proposa o no es proposa. Perquè jo tenim uns companys a la presó i em sospito que hi pot haver un xantatge. Està on el sistema capitalista o polítics estem transigint o no? Perquè direm una animalada ara, ara ens imaginem una amnistia per tots els que estan a la presó i exiliats? A canvi de què? De continuar com estàvem abans? 155, cuidado que estic dient una maliciosa molt forta, eh? I això ho hauríem de fer, i ja ho he sentit a algun lloc, eh? Què passaria si algun il·luminat d'aquests ens digués amnistia per tots, tots al carrer, els exiliats a casa, on estem perquè, clar, el que tu has dit, pau, tranquil·litat, poder, massa temps, eh? Pau, tranquil·litat, poder, eh? No volem ser agressius, perquè els senyors porten 6-7 mesos. 600 quilòmetres de casa. És molt fort, això, eh? És molt fort. La societat d'Arrona està dividida. Els que estem aquí tots estem convençuts. Es té que fer la política que tu has dit. Convèncer el que no està d'acord, però tu no et vol escoltar. Cuidado, eh? Jo, la pregunta que faig aquí és què passaria si algú digués tots al carrer? Políticament. El secretari del Parlament ens ho podria dir. Vosaltres, què es diu per Barcelona? No ho sé, és un tema que podem arribar, eh? Ojalà. Bé, el que jo vull dir, la hipòtesi aquesta d'aquest xantatge, afortunadament no s'ha produït i penso que no s'ha produït mai. Ara, posats a pensar en exemples històrics, li puc dir que jo vaig ser un activista d'una campanya que se va produir l'any 75, que es deia Pro Amnistia de presos polítics del franquisme,
vaig ajudar a recollir, penso que eren, no hi va, evidentment, molta gent més, 175.000 signatures, amb que la gent calia que donés el carnet d'identitat perquè no volia donar a ningú, perquè era un compromís, i amb aquesta campanya vàrem aconseguir la domicili dels presolits, però amb un cost altíssim. I després m'he arrepentit de recollir aquestes signatures, perquè vàrem iniciar els presolits i vàrem amnistiar tota la gent que havia com escrit en el franquisme, que hem quedat alliberats amb una mena de línia junta final. Amb la qual això és una arma... No, és molt difícil, t'he fet una pregunta molt, ja dic, molt maliciosa, molt maliciosa. Suposo que una mica que la pregunta de la dona anava en el sentit, i això potser ho podeu aclarir una mica. No sé si teniu la fórmula, com es pot resistir, no?, amb tantes ofensives i cada dia en veiem com es pot mantenir aquest esperit de pau. Aquest no posa ser arrellosos que deia la Carme, no? No sé si teniu algun truc. Feu ioga. No tenim dret a perdre l'esperança, ningú de nosaltres. Ciudadanos, pensa que vostè pot ser una aportació positiva? A mi em sembla que no. Em sembla que a la por ellos és el seu discurs. Moltes gràcies. Bueno, hi farem esforç, suposo que l'arcada que durarà una mica més de salsa. A nivell personal, clar, és molt difícil, no? Perquè quan tu dius, ostres, si el que vull convèncer, o vull que sap... No que s'importi les meves idees, perquè evidentment que són les seves, però veig que les pugui entendre. Si ja ve que la confrontació està a l'hora del dia, que no volia escoltar i diguéssim que té la mà llarga per entendre'ns, doncs poca cosa pots fer. Però, bueno, el que comentava el Carme, és a dir, els que estem convençuts d'aquest camí, perquè està clar que l'altre, el de la violència, jo crec que sí que l'hem de desestimar, perquè d'entrada som menys poquets, vull dir, què podem fer? Res, però sí. Lluitar amb les armes que realment, que des del principi ho hem hagut, i jo crec que els catalans, fent les manifestacions que fem, de manera que ens expressem, de manera calmada que som, ja ens hi trobem a gust, per tant no l'intentem canviar. I ens hem de mobilitzar en col·lectius, és a dir, doncs quan som un grup més nombrós, doncs ens recolzem, xerrem, tenim experiències, d'entrada és una manera de nosaltres fer-nos forts, perquè això és un desgast a nivell personal, clar, un dia dues, vas a casa i ostres, ho puc aguantar molt més. Doncs d'entrada, tenir aquestes eines i la formació que ja demana, perquè tenen èpoques dures, però aquest és el camí, perquè és que si no, jo crec que l'altre no és el camí, aquest costarà, perquè estarem un any, dos anys, tres anys, i a la presó amb 30, amb 100, no ho sabem, però jo crec que l'altre no ho és. Suposo que ara ells, amb una vessant molt més, d'una trajectòria més llarga i d'una més experiència, podran donar arguments més sòlids. Penso que no podem anar a convèncer perquè, a més, a vegades no entres ni amb raó, però l'actitud, no d'immediat no es veu, però si persistim en aquesta via específica, doncs l'altre també està construït en peus de fang, vull dir que no... no té consistència encara que tingui molt atractiu. Ara, per nosaltres és una lluita permanent, diària,
de convenciment i de funcionar amb aquests paràmetres, en la nostra vida quotidiana. Això ens hem de preguntar, com sóc jo de pacífic o no en sóc? Això també ve bé la reflexió personal d'entendre com tu. No és una cosa externa, és una cosa que també neix de dintre. Doncs jo només externament no n'hi ha prou. Ha d'haver-hi també un convenciment. Jo crec que el creixement aquest de Ciutadans té tres raons. Primer, que el PP ha fet polítiques impresentables i per tant la gent s'ha fartat. Segon, que hi ha un descontentament social important provocat per la crisi, tant aquí com a l'estat espanyol. I evidentment d'aquesta crisi no en sortim, encara que ens enganyi molt. I per tant gent que s'ha trobat sense feina, gent que s'ha trobat sense pensió, gent que s'ha trobat sense sostre, etc. es queixa contra els qui manen. Però aquesta primera part ja és bona, deixar-se la segona. La segona part és el que que és que acaben amb mans uns que ho faran pitjor. I aleshores a partir d'aquí ve l'engany que han fet davant de la gent els mitjans de comunicació. Jo no vaig ser en el debat final de la setmana passada, no sé si es va parlar o no es va parlar, però evidentment que una part important de la població catalana i una part majoritària de la població espanyola tingui com a font d'informació Telecinco i Antena 3, no deixa de ser una desgràcia. Perquè això, perdó, és la invasorització total. De manera que, mentre aquesta gent s'informi d'això, doncs atraparan tot el món. I aquí també hauríem de fer una mica allò que he dit abans que hauríem de fer. Fa una estona he parlat de la necessitat d'anar a Oviedo, d'anar a Múrcia, d'anar a Cuenca. Però, atenció, també hem d'anar a Hospitalet, també hem d'anar a Cornellà, també hem d'anar a Santa Coloma de Gramenet, també hem d'anar a explicar-ho només. No a polític, sinó que fem política de carrer, de base. I ens trobem que les lleis de l'habitatge que es podrien aprovar, fetes doncs, per una iniciativa legislativa popular que recull signatures, que és una llei que afavoreix la vida de les persones, el PP la veta i els ciutadans li dona també. Per tant, llavors sí que hi ha d'haver una denúncia clara d'alerta. No pots dir que no ho aquí sol a les ciutadans, però a la gent que ve a la part se'ls ha de dir. Escolteu, quan surten entre nosaltres els correus interns de les coses com van, quan fem aquestes gestions, les llegim totes perquè la gent tingui coneixement de què el reclau el problema, però segons quina orientació donis a la vida, no se t'arreglarà mai. Hi ha una incoherència molt gran. Jo penso que hem de pensar que hi ha una majoria de gent que no té uns criteris per funcionar i doncs ajudar també a crear criteris. Però si només es va quan havia de dir això o no, doncs encara més. El dia 27, la Romei ho sap, de setembre de l'any 2014, vaig posar malalta a les eleccions de Catalunya. Estava en un col·legi electoral d'un barri i anaves veient com les paperetes de ciutadans baixaven. I veies els veïns a l'escala i jo deies que no ho vull ni veure. Veure com? Llavors, esclar, planteges moltes coses. No els convences, has d'anar fent i has d'anar... Només canviant polítiques també que ajudin a que tanta massa de gent que té dificultat pugui sonar, potser continuaran, però potser també es convenceran que en unes altres polítiques podem anar diferent. És una necessitat el canvi de polítiques socials. Estic ben convençut. Bona tarda. En primer lloc, felicitar el senyor Sergi Feijóo. Ja ho vaig fer personalment, però ara ho vull fer públicament. Dir que a la primera conferència que es va fer d'aquest cicle va haver dos intervencions de dues persones que van fer una esmena a quan se'ls va presentar i van el seu currículum, la seva professió.
Jo avui també vull fer una esmena referent al senyor Feijóo. El senyor Feijóo és el cap de colla castellera del Xiquet de Tarragona. Bueno, és igual. No, però no és igual, que és important. No, jo crec que no. Que sí? No? No. Bueno, però és igual, és igual. Remarcar-ho. En un altre sentit, volia preguntar al senyor Arcadi Oliveres, donada la seva experiència d'haver viscut pues, d'altres èpoques, què en pensa de la situació dels empresonats? Com acabarà això? És una mica, no és la mateixa pregunta que ha fet aquell senyor, però vull dir, com pot acabar tot això? És a dir, jo crec que no tindríem pau si ells encara estan en presó. A veure, jo, un poc, però voldria dir una cosa, jo tinc l'impressió que aquests senyors no estan a la presó per cap raó de justícia, per cap raó judicial. Estan a la presó per raons estrictament polítiques i per tant són presos polítics. I com que són presos polítics, la seva llibertat depèn una mica de quin tipus de resposta política es doni. I les respostes polítiques sempre s'estabilitzaran en funció dels equilibris de forces que hi ha al darrere. Forces sempre pacífiques, per descomptat, però si nosaltres hem de seguir insistint cada dia, potser aconseguirem alguna cosa. Bona tarda. Hi ha dues preguntes per al senyor Arcadi. Me sent? Sí, però no veig. Estic. La primera pregunta és que en aquesta distribució de la riquesa que ha fet esment abans, aquesta mala distribució de la riquesa, quina responsabilitat hi té la classe política? Aquesta és una pregunta. I l'altra pregunta és, si Catalunya un dia, per aquesta esperança que ha llançat al final del seu discurs, arriba a ser independent, la independència donarà la solució a tots aquests problemes que tenim, aquesta crisi social, aquesta por en les pensions, aquesta pressió que pateix la classe mitja i baixa. Només amb la independència, vostè que té aquesta capacitat de síntesi, què els diria als nous polítics independents? Miri, primer, que la classe política té responsabilitat amb aquesta distribució, sí, però la responsabilitat més gran no és d'ells. Ells són uns senzills executors, titelles de la voluntat dels financers, de la voluntat de les transnacionals, de la voluntat d'aquells que tenen el poder. I ells l'únic que fan és aplicar exactament el que els altres els diuen. Per tant, tenen responsabilitat en mesura que obeeixen, encara que els grans responsables són els senyors que hi ha per damunt d'ells. Segona qüestió, no pel fet que Catalunya sigui independent tindrem una vareta màgica que ho resolen tot, gens ni mica. Precisament he apuntat abans una mica així de passada que una feina que ens queda pendent és definir quin país volem. Perquè si volem un país amb què governi els codornius freixinets, per dir dos exemples que he citat abans, més l'altre no tinguem. És a dir, més val que tinguem un país amb que la distribució de la renda sigui equitativa, amb que no hi hagi frau fiscal, amb que els bancs estiguin al servei de la gent, que els estiguin mal, ja seria ballar, seria rodot, però no ens... I per encara una última cosa, que això potser de vegades algú li pot fer que sigui ballar. La raó econòmica no ha de ser mai la raó de la independència de Catalunya. Catalunya és una història, és un poble, és una llengua, és una idiosincràsia, és una nació i té dret a l'autodeterminació del poble, com tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. Però no hem de pensar mai que Catalunya hagi de ser independent perquè així serem més rics. Això seria una mala independència. Jo crec que si fóssim independentistes perquè fóssim més rics, som mals independentistes. És una opinió personal i discutible. Ja va acabar l'acte, per tant agafaríem les darreres preguntes. Qui té el micròfon, ara? Molt bé. Bona tarda. Jo voldria fer dues preguntes o saber la seva opinió de quants vol els tres. Estic dolguda i enfadada perquè no sé si com a ciutadans es pot fer alguna cosa
per la mala praxis que hi ha envers el nostre president, tant del Parlament com del govern, el senyor Torra. Penso que els estan parlant, ja parlen dels tuits, això és a banda, no? Però dins del Parlament, jo amb els anys que fa que tenim la democràcia, no havia vist maltractar d'aquesta manera les nostres institucions, tant sigui el Parlament com el president. Més igual que ara hi ha el senyor Torra, com abans hi pugui haver un altre president. Penso que són les persones més importants al capdavant del nostre país i no sé si hi hauria una forma o altra, com a col·lectiu, com fos, de poder criticar o poder fer alguna cosa. Això seria una cosa. L'altra cosa que us hauria de dir és que, no sé si ho he llegit o ho he sentit a la ràdio, que el senyor Millo havia rebut, no sabia ni que existia, Mossos per l'unionisme. Sabia que existia Mossos per l'unionisme. Sí, són. I sé que jo sabia que hi havia les guilleries, que són els Mossos per la independència. Però no em sembla correcte, jo penso que els Mossos s'han de mantindre neutrals, com no em sembla bé que les guilleries deixin de parlar amb el senyor Torra, doncs que parlin amb el senyor Millo. Gràcies. Bé, no sé, els Mossos políticament poden votar pel que més els agradi. Sí. No? El fet de ser Mossos no deuen obligar a votar per la independència de Catalunya. Jo, ni tampoc per l'unionisme. Per tant, en aquest sentit hem de respectar sempre que ells compleixin la seva obligació. En quant a l'altre, jo crec que aquí, evidentment, s'han de respectar les institucions, s'han de respectar les persones, però hi ha un gran mal, perdó, del qual tots en som una mica culpables. I es diuen xarxes socials. Les xarxes socials fan que ens passem hores i hores trucant una maquineta que acaba deixant escapar moltes coses. I atenció, coses que després ens repetim d'haver dit i que, és el més important, surten al cap de 7, 8, 9 anys perquè estem completament vigilats. Perquè en George Orwell ha fet acte de presència d'aquí. I d'aquí 10 anys ens poden dir què varen dir aquesta tarda en aquí i en quin moment ho vam dir i quan. Jo penso que és un defecte en el que veiem. A mi m'atabala bastant això de la maquineta i les xarxes socials. No és la popularitat de tot, però és clar, és molt més fàcil dir a les xarxes socials el president que sigui no m'agrada que no anar a la porta del Parlament i explicar-li. Per tant, hem de vigilar què diem en aquestes cartes i aquestes institucions. Jo ho parlava més com a el tracte dels diputats dintre el Parlament. Bé. No tant com els darrers, no? Bé, així es posen en evidència. Però la sensació que els diputats del Parlament es diguin tonteries mútuament, de vegades he vist imatges del Parlament britànic, teòricament un Parlament respectable, en què es donen cops de puny dels diputats, eh? Això és la condició humana. Darreres intervencions, algú més d'alguna pregunta, si no aniríem tancant, sí? Una, dues i ho deixem aquí. Mira, allà el Gilbert i aquí. Hola, bona tarda. Només volia doncs, donar la meva opinió. Conec el Sergi per circumstàncies i doncs, a les altres dues persones no les coneixia i d'haver conegut el seu testimoni. Jo sóc una persona que vaig néixer en 75 i en democràcia, per tant, hi ha coses que ens les havien explicat i ara les hem vist, tristament. I em sembla que jo no vaig néixer aquí a Catalunya, però m'hi sento perquè doncs, he vist que era molt petita. Vaig començar a estudiar català en quan encara estava a primària i doncs, som una altra generació que han viscut coses que doncs, molta gent de la que està portant tot aquest procés porten molts anys fent. I doncs, els avis, els besavis, no, els meus no són d'aquí. I tot i així, molta gent ens hem unit a tot això. No? El cas és que, això és una autocrítica, perquè jo també m'hi sento catalana, em sembla que ens hem de creure més, cadascú per si mateix, perquè fa l'efecte que allò de... Bueno, ja ens ho estem començant a creure, eh? I veiem la testimònia de la gent que hi ha aquí davant, encoratja a creure-t'ho de debò.
A mi m'ha costat penjar l'estelada molts anys. Jo vivia en un barri d'aquí de Tarragona i no hi havia cap estelada. I deies, ara si la penjo, els veïns em diran, coita, aquesta de la neta, no? I doncs aquestes vergonyes les hem d'anar perdent. I encara ara, doncs, no portes allà prop perquè doncs, si vas allà a l'escola, la canalla o els pares o què diran. I encara m'hi sento així. Encara dius que si me la poso, encara em diran el què. I aquesta autocrítica me la fa jo des de mi mateixa, en primera persona. Els catalans en si em fa l'efecte que doncs, el complex aquest de tan senzill com entrar a un lloc i parlar en castellà perquè no saps què contestaran o doncs no, perquè no hem de poder parlar català. A mi m'han arribat a dir, és que no canvies l'idioma, dic, no, si ja m'està entenent aquesta persona, no li parlo, si veig que no m'entenia i canviaré. Tan senzill com adreçar-te a una altra persona en un idioma que és el teu i que no hi ha cap problema, no? No sé, ho deixo caure i doncs t'hi trobes, perquè t'hi trobes. Això dels barris, doncs n'hi ha de més hostils. Heu vist que en un barri que tenia era catalana, era l'estelada, i un dia al vespre em van trucar pel telèfon i em van dir, si no treus això d'aquí te la traurem. I cap molt bé. I cap de 4 o 5 dies surto al balcó i ja no hi era. Per tant, he vist que en un sisè pis, un vespre d'estudiar-se. I ja, el cor que teníem no era aquella que era la senyera de Roma i no l'entrem, encara ella ja gairebé no es veu perquè amb el puny jo veig tot plegat. Es tracta de, més que un joc de força, vull dir també uns convenciments que no cal posar-te malament i anar a fer, vull dir que tots tenim dret i si un et ve, i tu també tu tens dret a tenir la teva, nosaltres tenim dret a tenir la nostra, i ja està. Però això també no ha de fer repòs, tenir un col·lectiu que ajuda a fer aquests passos, perquè si no, amb aquests barris és molt difícil. El que no pots anar és abanderar, has d'anar convençuda i poca cosa més, però convençuda en tots sentits. Carme, si te la van treure d'un sisè pis, devia ser molt bé. Ja m'hi diuen qui és. Vinga, si tot va bé, darrera pregunta. Sí, darrera pregunta. Sí, hola, benvinguts i moltes felicitats per la vostra lluita per la pau. Dues preguntes, contesteu després l'ordre que vulgueu. Començaria per la Carme, ja que la Núria ha dit que com és dona, no? Doncs que ens expliquis una mica la teva vivència com a dona dins el papà, perquè m'imagino que també hi ha moltes dones que realment potser ho pateixen molt més que no pas altres. I que, doncs, com veus també les dones, com ens anem incorporant en la lluita aquesta nostra també, si, com diuen molta gent, que tenim una altra sensibilitat o veiem les coses diferents i que probablement donem més passos positius que els nostres companys homes, no se'm va dir ningú ara, eh? I llavors, per l'Arcadi, el tema de si teniu algunes campanyes previstes de tot el tema d'anar desconnectant una mica dels nostres veïns, que això també formaria part de crear la república, no? I ja no tan sols a nivell de la banca, sinó també doncs, amb l'endum, els telèfons, tot això, si hi ha doncs, una campanya de sensibilització perquè la gent, conforme ho anem sentint, ens anem anant canviant i a la vegada doncs, anem fent república. Gràcies. Jo, quan a la plataforma, havia de dir que allà no hi ha excepció de gènere, ni de religió, ni de ser estranger, però sí que el nostre de la lluita en termes de pobresa o de vulnerabilitat, la dona és molt més forta. És a dir, amb el tema de l'habitatge, sobretot, notes que
els homes els costa més reaccionar, que vol dir que no n'hi hagi. Però la dona, malgrat tot el que es troba, perquè hi ha moltes separacions degut al tema de l'habitatge, hi ha moltes separacions, i que llavors els toca la fins o el deute i tot plegat, té rostre de dona. La dona, per sobreviure, fa tot el que és. I s'empodera. Treu energies. Jo penso que hi ha unes qualitats en la dona per la lluita, per la supervivència, molt grans. Després s'ha de poder que el que dona, que després la dona pugui ser activista, més activa, és sobretot l'apoderament del tema. Si tu vas, amb tot el respecte a les ajudes equitatives que els altres fan per tu, doncs sempre ets el pobre. En canvi, a la PA, jo una de les grans coses que he vist és apoderar la gent per poder solucionar el problema. I això fa canviar les mentalitats. Treu pors, dona autoestima. I llavors, amb el cicle esport, es va realitzant. Diguem una mica... Això hi ha, ho compartim homes i dones, però majoritàriament la dona es torna més activista. Bé, jo no estic en cap organització administrativa per dir quina desconnexió està prevista fer o no està fer. Ara, com a ciutadans, hi ha coses que podem fer i crec que han sortit una mica al llarg d'aquesta xerrada. Hem parlat de banca ètica. Suposo que molts coneixeu som energia, altres coneixeu som connexió. Hi ha institucions que han començat a néixer per part de la societat que volen desconnectar. Atenció, no només de Madrid, volen desconnectar els impresentables d'aquí, que també existeixen. De manera que diria que moltes d'aquestes coses les haurien d'anar potenciant. Simplement ho deixaríem aquí. Mireu, he pres uns 4 punts i no faré justícia a tot el que sé, que s'han dit moltes coses, però s'ha parlat de la força del col·lectiu, de la importància de formar-se en la cultura de la pau i en la no violència ens podem formar també, de la importància de la pau interior, de parar-se a reflexionar, a pensar i trobar la pròpia pau interior per no tornar-t'hi després. L'esperança té torns, ens deia la Carme, ja es l'anem passant. Això també és un lema vital. La responsabilitat, el compromís personal, la responsabilitat que tenim personal en fer aquestes petites accions i la pau ens portarà a ser feliços fent aquestes coses. I com deia el Sergi també, diu, és que la pau és l'únic camí, és que no hi ha alternativa. Què podem fer? És que som menys. Què podem fer? Us pregunto ja per acabar, si us sembla, una cosa que m'anà preguntant pel camp. Creieu que aquesta lluita activa però pacífica, el tema de la pau en la lluita, en el procés, pot ser fins i tot una marca de la casa, una estratègia que sigui una marca que distingeixi el procés, que en alguns moments doncs, s'ha fet bandera, tot i que si ens movem pacíficament, Europa ho tindrà en compte. Finalment no massa, però vaja, seria com posar la banya i fer una marca pròpia, els catalans som així, volem que sigui així, fins i tot a nivell ja, no pràctic potser, però sí estratègic. Jo penso que això que hem viscut fins al moment actual s'ha de potenciar de cara al futur. Vull dir que no podem baixar la guàrdia en aquest sentit, és la nostra manera de ser i de fer. I a més, que hem dit que volíem fer-ho així, vull dir, també hi ha una decisió. No és només una manera de ser, sinó que col·lectivament, moltes vegades, teòricament, ens ho diem. Per tant, hem de comptar també que és una opció que fem personalment, col·lectivament, per dir-ho. Això ens ho hem d'alimentar, reforçar, celebrar i patir quan les coses no vagin per aquí. Sí, jo crec que també, quan busquem referents en aquest aspecte de la lluita pacífica, un dels principals és el de Gandhi, vull dir que ens agafa molt lluny en el temps i en la distància, i jo crec que a nivell europeu, doncs, per ara no tenim tan propers, per tant, el podem abanderar, i el que he dit abans, és que ja van altres, vull dir, tampoc no ens hem de forçar a fer així, tant és la manera que ens sentim còmodes, doncs, les podem, fem-nos el nostre i anem així. Completament d'acord amb els seus companys. Marxem amb la convicció que el dia de demà, potser que durarà el 2, no ho veurem,
se'n farà història del que ha fet Catalunya per construir independència i de la consumació de la línia pacífica i no violenta. Estiguem ben convençuts. I aquesta estoneta que hem pogut conversar amb el Sergi Feicó, la Carme Lleida, l'Arcadi Oliveres. Moltes gràcies per la vostra presència, però un moment, no marxeu encara perquè els responsables d'Òrima i l'Assemblea us han de dir que aquí no s'acaba tot, eh? Teniu el vostre.